Bona tarda. El quart recompte de persones sense llar a Badalona comptabilitza un total de 90 persones dormint al ras, el doble que l'edició de 2021. Les xifres obtingudes aquesta nit des de la taula sense llar de Badalona, formada per entitats socials i l'Ajuntament, mostren un augment del 87,5% dels veïns que pernocten al carrer respecte a anys anteriors. Es tracta d'uns números que s'agreugen a l'hora d'incloure les persones que dormen equipaments i recursos municipals o assentaments, enfilant-se fins als 462 veïns. Unes dades que mostren, segons els organitzadors, un avenç del sensellarisme a la ciutat. Organitzats en grups, un total de 170 voluntaris van recórrer els carrers de Badalona per dur a terme un recompte quantitatiu que s'apropés al màxim a la realitat del carrer. Durant dues hores s'han rastrejat, sobretot caixers automàtics, passos soterrats, parcs i entrades de garatges. Des de la taula sense llar de Badalona asseguren que el recompte és precisament una eina que ajuda a incidir en el disseny de polítiques públiques per pal·liar la situació. El fet de visibilitzar-les també és per dimensionar el fenomen del sensellarisme per després poder incidir en les polítiques socials, en les polítiques públiques. M'atreveixo a dir, en boca petita, que segurament si no haguéssim fet el recompte del 16 i del 18, Can Bufi Vell no seria realitat. I la taula sense llar de Badalona es constitueix a partir del recompte del 2016. La platja, el Gorg, Sant Roc i el Progrés són les zones de la ciutat on més persones s'han trobat dormint al ras. Unes localitzacions que des de la taula sense llar apunten que poden variar. L'entitat posa el focus en l'augment de persones sense sostre i en el fet que aquestes cada cop són més joves. Asseguren que entitats i ajuntaments s'hi han de posar ja a treballar per minimitzar el sensellarisme que s'ha trobat al municipi. Ahir a la nit es van trobar a certes zones i potser doncs, demà canvia, no? Però s'han trobat, per exemple, molta gent a la platja, concretament 18, que és moltíssim. O sigui, fa dos anys en van trobar dos de persones. I altres barris on s'han trobat també bastant doncs, són el Gorg, amb 10 persones, Sant Roc 9, Progrés 8... Però bueno, que a tots els barris ha sigut també significatiu. És cert que en algun no s'ha trobat cap, però ja et dic que potser doncs, en uns dies doncs, canvien de zona. Un recompte que s'ha fet a d'altres poblacions com l'Hospitalet del Llobregat, on s'ha més que duplicat la xifra de persones que dormen al carrer, i a Santa Coloma de Gramenet, on se n'han trobat 28. En definitiva, la radiografia de les tres ciutats, exceptuant Barcelona, on no s'ha pogut dur a terme el recompte en aquesta ocasió, mostra el creixement del sensellarisme. Una experiència, la d'aquesta nit, en què hi ha participat un professor i alumnes dels Salesians de Badalona, que és el primer cop que formen part d'aquest recompte. Des de l'escola tenen un projecte amb l'alumnat de quart d'ESO en què inverteixen 3 hores tots els divendres al llarg del curs. Treballem, bàsicament, a l'objectiu de millorar la societat que ens envolta, però la societat més concreta, no? En aquest cas, doncs, a l'entorn més proper de la nostra ciutat. I a partir d'una lecció dels alumnes de quart d'ESO, doncs cadascun d'ells s'ha implicat, no?, amb algun tema en aquest cas doncs, sensibilitzar-se. No? I tenim un grup de 7 alumnes, dels quals ahir 5 van poder participar. Ens va sorprendre veure la qualitat de dormir que tenen. O sigui, 2 cartons al terra i una manta per sobre perquè pel fred que es pot passar aquella nit. O sigui, és fort veure això, no tant com de dia. Un treball de síntesi que culminarà amb una tasca per sensibilitzar els companys de l'escola i a les seves famílies. Pel que fa al recompte, les entitats organitzadores afirmen que ha estat la xifra més alta de participació de totes les edicions i consideren una bona praxi educativa per als joves perquè coneguin la cruesa de la vida d'altres persones. Es mostren també satisfets amb els més de 170 voluntaris i treballadors socials que hi han participat i que el recompte es consolidi a la ciutat com una acció a fer cada 2 anys. Xavier García Albiol ha anunciat aquest dimarts que portarà a aprovació el nou cartipàs la setmana següent de ser investit alcalde el 17 de juny. I és que assegura que el nou govern s'ha de posar a treballar sense perdre ni un minut. També aquest dimarts, el guanyador de les eleccions a Badalona ha reafirmat que es veu com a mínim 4 anys d'alcalde de Badalona. Ho ha dit a la seu del carrer Gènova de Madrid en un acte celebrat amb la Junta Directiva del PP per fer balanç de les eleccions del 28 de maig. García Albiol ha assegurat que ara mateix no té cap altre projecte en ment que ser alcalde de Badalona i que espera ser-hi com a mínim durant un mandat més. El líder del PP, Alberto Núñez Feijóo, ha rebut i ha felicitat Albiol pel seu triomf.
Segons Feijó, el qui serà el nou alcalde badaloní ha assolit un èxit incontestable que s'acosta a Espanya a un canvi de rumb del seu govern. Durant l'acte, el Viola ha destacat que, malgrat convocar eleccions a ple estiu no és la millor de les idees, doncs aquestes permetran acabar amb el govern de Pedro Sánchez. També ha opinat que la convocatòria d'eleccions espanyoles anticipades obeeix a un exercici d'autodefensa del president del govern espanyol. I el republicà Àlex Montornès defensa que el govern progressista dels darrers 18 mesos no ha estat creïble. El candidat d'Esquerres creu que la manca d'entesa entre les esquerres en moments clau del darrer mandat ha provocat que els badalonins hagin donat una majoria al Partit Popular a les urnes. Montornès afirma que s'ha acabat la idea de tots contra el Viol. Per a l'alcaldable d'Esquerra, la reflexió dels partits que ara han quedat a l'oposició ha de partir d'entendre que el votant de García Albiol és molt divers i, en aquest sentit, l'alternativa no pot ser la unió de tots en contra del seu projecte. Montornès apunta que és necessari aprendre dels errors i treballar per reformular un projecte en positiu per a la ciutat. Assegura que l'experiència li diu que les coalicions amb altres partits no funcionen i, tot i que creu que és d'hora per parlar del 2027, defensa que està preparat per tornar a representar Esquerra Republicana. El Badalona Matí ha explicat quins són, per ells, els motius dels 18 regidors del Partit Popular. Tampoc acaba de ser creïble una entesa entre les esquerres, veient que hem tingut 4 governs en 5 anys, veient que en moments clau de la ciutat ens ha costat molt posar-nos d'acord, més declaracions que hi poden haver hagut durant la campanya electoral, i jo crec que això restava molta credibilitat als partits d'esquerra. I aquí s'assuma un altre element que jo crec que es confirma aquestes eleccions, que ja n'hi ha prou d'això de fer un bloc contra el Viol. La gent no vol que anem en contra de ningú, vol que expliquem el nostre projecte. Pel que fa als resultats, el candidat d'Esquerra ha insistit que bona part de la pèrdua del vot republicà, 2/3 parts, es deu a l'abstenció. La resta han estat de persones que, descontentes per com va la ciutat, han optat pel projecte de García Albiol perquè creuen que gestionarà millor Badalona. Respecte a la feina que ha deixat feta Esquerra Republicana en aquests 18 mesos de govern, Montornès ha destacat el canvi de paradigma del model econòmic, l'arribada del blockchain a la ciutat i la de la UPC a la CACI. El republicà lamenta no haver pogut enllestir la remodelació del mercat de Llefià ni del Torner, tot i que afirma que els dos projectes estan força avançats. I canviem ara de qüestió i passem a parlar dels centres d'atenció primària i l'Hospital Municipal, que se sumen avui al Dia Mundial Sense Tabac amb taules informatives i proves al carrer. Mesuren la capacitat pulmonar dels ciutadans amb una espirometria i també els seus nivells de monòxid de carboni a través d'una coximetria. El tabac entre els joves és una de les preocupacions entre els professionals sanitaris i també l'accés a les seves alternatives, com els vapejadors. Millor fer moviment que vapejar o fumar és un dels lemes de la campanya del Dia Mundial Sense Tabac. L'economia, la salut o la pressió dels fills motiven algunes persones a deixar aquest hàbit que continua molt normalitzat a nivell social a totes les edats. Destacar molt important, que ens ha xocat les dades, la incidència dels regals i d'accessibilitat a sistemes de vapeig amb nens de 9 anys, 9 i 10 anys. Jo crec que ja està massa normalitzat per ser una moda. Llavors, en si el problema ve més d'arrel d'això, de que ho té tothom, l'accés és pràcticament il·limitat al tabac, llavors és molt difícil frenar-ho tot. La principal lluita contra el tabaquisme se centra a evitar la incorporació de nous fumadors, augmentar el nombre d'exfumadors i evitar l'exposició al fum ambiental del tabac, especialment en la infància. Es una terraza pequeñita que hay mucha gente, pues digo, sí, porque hay niños, a lo mejor pueden haber niños y eso, y por salud. Pero bueno, cuando es una terraza un poquito amplia, tampoco lo veo mal que dejen fumar. Col·legis que no es pugui fumar a les portes o a les terrasses, sempre hi ha nens, per molt que la gent es separi. Lo priven en sitio cerrado me parece muy bien. Y abierto, pues, a voluntad de uno. Potser a les terrasses ho trobo una mica exagerat, sincerament. Vull dir, en terrasses que estiguin molt airejades, jo ho trobo una mica massa. Segons dades de l'OMS, cada any moren més de 8 milions de persones arreu del món per consum de tabac. A Catalunya, les xifres són preocupants. Segons el Departament de Salut, cada any es produeixen més de 9.000 morts, el que representa 24 defuncions cada dia. Hace 3 años o 4 años ya no fumo
y diga seriamente que la persona sí que puede dejar, porque yo lo he dejado y me noto mucho salud. Vaig dir prou. Vaig estar provant a la farmàcia pastilles i tal, però no em funcionaven. Fins que, bueno, en un moment donat, no sé, el cervell em va fer un xip i vaig dir, s'ha acabat, ja no fumo més. El consum de tabac és un dels factors de risc més importants de les principals malalties cardiovasculars i respiratòries cròniques, així com de nombrosos casos de càncer. I l'Institut Goodman, centre de referència en neurorehabilitació i salut cerebral, compta amb un programa esportiu en el que s'inclou el tennis, el futbol o el busseig, entre d'altres, perquè els usuaris que han patit una lesió medular recuperin la seva autonomia funcional. Nosaltres hem anat fins al centre per conèixer el seu dia a dia amb l'esport. Això és l'hoquei, és que tot va bé. Si la Núria o jo en qualsevol moment ho fem, és una pregunta i voleu una resposta. Amb un hoquei, si el podem fer bé, perfecte. O amb algú no va bé. Algú no va bé perquè molesta la màscara o perquè molesta les oïdes. Sí, algú no va bé, vale? I senyales que no va bé. Això és anem cap amunt, no ho confonguem amb, que guai. Però okay. Això és amunt i això és okay, vale? I això és anem cap a baix. Un dels esports que practiquen a l'Institut Goodman és el busseig. Després d'una explicació inicial, els usuaris se submergeixen a la piscina que tenen a la Goodman amb el neoprè, les aletes, la mascareta i el regulador. Alguns entren amb més temor, d'altres més decidits. Però quan ja estan dins, rodejats d'aigua, es troben amb la llibertat que permet aquest medi. La Sílvia Turà fa un parell de mesos que és pacient de l'Institut des que va patir una lesió medular causada per una hèrnia. Així va viure bussejar a la piscina del centre. Vaig ser l'última aquell dia i tenia moltíssima por perquè no ho havia volgut fer altres vegades, però mai ho havia arribat a fer perquè em feia por. I la veritat és que va ser posar-me dintre l'aigua i és com que no tens gravetat, que estàs allà dintre i flotant. És una sensació molt, molt xula, molt xula. L'esport adaptat que practiquen els fa adonar que tenir una mobilitat reduïda no és un obstacle. En Jaime Granja fa uns 2 mesos també que està al centre i considera que practicar esport és clau tant en l'àmbit mental com en el físic. Se va ampliando los deportes, que es lo que necesitamos las personas que estamos con movilidad reducida, que nos sigan integrando a la sociedad en deportes activos, que es lo que necesitamos nosotros, que no se olviden de nosotros, que también lo podemos realizar. Somos no igual que ustedes, que se pueden mover mucho más lento, pero lo podemos realizar. L'objectiu és que els usuaris se sentin segurs i adquireixin aquesta autonomia per un cop acabin la seva rehabilitació, continuïn practicant esport. Des de l'Institut Goodman afegeixen que també són importants les sortides que fan fora de l'hospital. Hacemos otras actividades fuera del hospital también, que son un poquito, a veces se quedan un poco sorprendidos porque son actividades pues a lo mejor con un riesgo inicialmente, ¿no? Al entender un deporte de aventura te quedas más parado, ¿no? Para según qué tipo de paciente cuando lo ves hacer, como podría ser escalada, hacemos vela, hacemos esquí, hacemos wakeboard, o tanto en silla como de pie, deportes más de riesgo, más extremos. Des del centre remarquen els beneficis emocionals i mentals que suposa exercitar-se amb qualsevol mena d'esport. També la connexió que genera, diuen, de forma individual i col·lectiva. I tristo entre la clientela habitual de Can Teixidor, que saben que avui, dia 31 de maig, abaixarà la persiana aquesta mítica cafeteria. Obert des del 1932, el local serveix les darreres creps, cafès o altres comandes. Els propietaris han decidit jubilar-se i, com a comiat, faran avui un últim brindis. Can Teixidor, situat al carrer de Mar, va obrir les portes fa 91 anys, sent una botiga de queviures. Van ser els avis del copropietari actual, en Miquel Teixidor, els qui van començar aquest negoci tan cèntric. Llavors el meu avi, que era una persona que parlava aquell idioma que es va inventar a primers de segle, que era l'esperanto, amb els seus coneixements de viatges i tal, es va portar una màquina que avui en dia es diria màquina de vending. Era una màquina que posaves un cèntim i et sortia un bocata. Clar, el moment històric que vam viure va ser un moment difícil, va haver una guerra. Passada la guerra, el meu pare va començar a treballar a Frigo i tenia un petit puesto de gelats, a torxates, 4 geladets. Es va casar amb la mare, evidentment, i ells dos van començar a arrencar el que seria un projecte de futur que amb el temps va decaure allà amb el que és ara.
A poc va anar evolucionant fins a convertir-se en la cafeteria d'avui dia. Segons en Miquel Teixidor, el 40% de la clientela és fixa i amb molts d'ells s'ha creat una relació d'amistat. I llavors tinc ja, no clients, sinó tinc colles de clients que venen juntes, es troben aquí. Pobrets, ara tenen pena perquè diuen, on anirem? Dic, bueno, ja sortirà alguna cosa, no? Però sí, tinc molts clients que són molt fixos i a més ja no són clients, són amics. Molts es pregunten on aniran després que tanqui la seva cafeteria de referència. Mentre ja pensen en alternatives, en Miquel i l'Anna Maria, que han acumulat tota una vida entre les parets de Can Teixidor, abaixen la persiana, convençuts d'aquesta decisió, emocionats per tota l'estima rebuda de la seva clientela i amb noves aventures per començar. Els teatres municipals de Badalona han tancat la temporada de gener a maig amb més d'un 85% d'ocupació i un increment del nombre d'espectacles. De les 28 representacions que s'han fet, una quinzena han exhaurit les entrades. Entre les disciplines artístiques que s'han representat als escenaris dels teatres Torrilla, Margarida Xirgo i Blas Infante, destacant les obres teatrals de petit i gran format, una major presència musical i espectacles de màgia i dansa. Prop de 10.000 espectadors han gaudit d'una àmplia oferta de representacions teatrals on s'inclouen èxits com La Trena, Moriu-vos i Amèrica. També s'han presentat propostes més singulars com El mar, visió d'uns nens que no l'han vist mai i Hoy puede ser mi gran noche. En l'àmbit més local, el cicle Badalona Escena ha incorporat l'obra Estúpides de la plataforma de creació Obrador Teatre i el concert del 20è aniversari de Gospel Sentits. En l'àmbit musical destaquen les actuacions de Mar Serra Grup, l'Orquestra de Cambra del Conservatori de Badalona i la del cantautor madrileny Quique González. També hi ha hagut espai per l'humor, amb La pell fina, Per fi sol, de Carles Sanz i el podcast de La ruïna. Dins de la programació adreçada als més petits de la casa, s'han pogut veure els espectacles Somriures, del Mac Edgar, Sopa de pedres i Soul and Funk. Més de 2.500 espectadors van assistir als 7 espectacles principals del Festival Internacional de Màgia 23è Memorial Li Chang. A més, el teatre Margarida Xirgu va aconseguir un 85% d'ocupació durant el Festival Blues i Ritmes i el teatre Zorrilla va arribar a un 80% d'ocupació durant el Festival Dansa Metropolitana, amb les actuacions de la bailaora Maria Moreno i l'espectacle Requiem Nocturn, que van omplir l'escenari amb coreografies revolucionàries. I el Joventut va fer saltar la sorpresa i ha eliminat el Baskonia, tot i tenir el factor pista en contra en els quarts de final en una nit memorable al Palau Olímpic. El rival a semifinal serà probablement el Madrid, que avui pot sentenciar la seva eliminatòria contra el Gran Canària. Apoteògic. Badalona es va entregar a la penya en una nit màgica, de les que recordaran el que va semblar la continuació de la festa que es va viure en el Palau Olímpic per la Copa del Rei. 7.000 persones, el mateix rival, però un protagonista diferent, Cal Guy. El nord-americà ha explotat per fi a la sèrie de play-off per liderar el Joventut, que va agafar avantatge ràpidament. A ell se li va sumar un Vives Platòric, que va dominar la sèrie. Un felí de molt de caràcter i sobretot Brochanski, que ha recuperat la seva millor versió. Als verdineres no els va fer falta la millor versió de Parra i Tomic, desencertats en atac. Somos un equipo que somos muy colectivo, compartimos el balón muy bien, hay que darle mucho crédito a Baskonia también, que son un equipo top, han hecho una temporada increíble, nosotros yo creo que hay que darnos mucho crédito también. Avui, com jo vaig dir després del partit, necessitava un olímpic màgic, aquesta connexió l'equip amb l'afició i res, a celebrar-ho. Són partits, com sempre dic, que recordarem i ara sembla que hagin fet una eliminatòria molt fàcil contra un equip fàcil. I aquest equip era el segon de la Lliga. Guillem Vives demanava al públic que assumessin els crits d'MVP, MVP a l'estrella dels quarts de final. Guy ha regalat una festa a l'afició. Yeah, a great match, a great series. I know we won 2-0, but it was a hard-fought battle both games and just happy to get away with a win. Supercontent, em posaria a ballar sobre la taula. Hem jugat 3 semifinals. És que pocs equips segurament... No sé quants equips han pogut jugar 3 semifinals en la mateixa temporada. Al segon temps, la penya va agafar 15 punts de renda i va deixar cau a un Baskonia impotent. Ex-penya, com Dimitrijevic, Morgan o Llobet, no es van voler perdre
espectacle. Sí, bueno, he vingut uns dies amb un amic, però volia veure el partit i pues, m'ha vingut a gust. I pues, hem dit, pues, va, anem uns 2-3 dies per Barcelona i venim al partit a veure. Probablement arribar a la semifinal serà el Madrid, si avui elimina el Gran Canària. Si és així, els dos primers partits de semifinals serien el Wizzing Center dimarts i dijous. I a Badalona no jugaria fins al dissabte 10 de juny a 6:45 de la tarda. Amb només 4 anys vaig fer els meus primers vots al pavelló del Cies Marc. La meva sang es va convertir en verdinera. Per algú nascut a Badalona... Abans de començar el partit, pel videomarcador del Palau Olímpic, es va viure una sorpresa, un acte diferent. Pau Ribas semblava que anunciava amb aquest vídeo la seva retirada de les pistes als 36 anys amb un missatge simbòlic, emotiu i amb sentiment verdinegre. Però la gran sorpresa va ser que el que volia anunciar era la seva renovació amb el Joventut 3 temporades més i se suma a la continuïtat de Vives i Tòmic. Ribas acabarà la seva carrera defensant els colors de la penya, uns colors que porta la sang des de ben petit. Alguns em volen retirar, però encara hi ha Pau Ribas per estar. Metafòricament moriré verdinegre. I crec que serà amb aquest contracte, no? Bueno, tenim diverses opcions, però estic molt content. Crec que amb el club hem treballat una forma original de fer-ho, que també són coses que s'ha de fer al món del bàsquet, intentar enganxar la màxima gent possible, que hi hagi repercussió. Avui era un partit xulo amb el camp ple, venint d'una victòria a Vitòria. Bueno, em venia de gust, ja que no puc jugar, intentar ajudar d'alguna forma i bueno, ha sortit tot bé i molt content que els meus companys m'ajudin. I amb aquesta bona notícia marxem. Recordin, però, que la informació local continua a Televisió de Badalona a partir de les 6 amb el Badalona 360 i a 9:15 del vespre l'informatiu de la nit. Res més, gràcies per la seva atenció i que passin una bona tarda.